I estem ací després de veure ixe meravellós reportatge que el nostre equip ha preparat. I ara tornem a les entrevistes i parlem de, le, de la festa dels valencians, com no podia ser d'altra manera de les falles de la mà del president i la vicepresidenta de la falla Sol i Tarongers del Marín de Barraquetes. Lourdes Escribà i Vicent Peñarrocha, què tal, com esteu? Bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Mm -hmm. Molt bé. Ja esteu uh, palpant la pòlvora a les falles, ho tenim ahir ja? Sí, eh, nosaltres ja estem, ja fa, bueno, ja portem uns caps de setmana ja intensos des de la crida que va uh -huh. donar els tardis de la Junta Local Fallera de Sueca, Perelló i Marí de Barraquetes. Ja començarem en la crida, que és una de les més, més que se fan per la Comunitat Valenciana, crec jo, que, perquè normal és totes finals de febrer, principis de, de març, i eh, nosaltres, doncs, principi de, de febrer, la crida. Pues a partir de ahí ya esto ches cabs de semana intensos y lo que ya no es cap de semana, porque bueno, eh, la tengo que decir que la falla major no ha pogut estar así, pero la falla major i jo ja tenim molts actes ja, pues al estardis de la junta local comecó cuen datates, és, o sea, a part de que tenim en la nostra falla, el pues que lo que tenim els actes que tenim oficials. Però bé, això de és, o sea, no, parar, no, no parar, no parar. Vau fer la presentació, farà relativament poc de temps. compteu me com, com va quedar i les emocions que, que van hi haure a la mateixa. Pues la crida va estar molt bé. Ai, la crida. La presentació. La presentació, perdó. Eh, vam fer el pas a carrer, arreplegarem a la fallera major infantil que va acabar i anarem a per la fallera major i la veritat que molt bé. Les falleres de la falla es va envolcar molt i van, es van vestir quasi totes a la presentació, que quasi no cabíem allà dalt, i la veritat que va estar molt bé. És un acte molt emotiu i jo com a fallera m'agrada molt, és un dels que més m'agrada i molt contenta amb uh -huh. tota la falla. Com heu vist la vostra comissió al llarg dels anys? Com ha evolucionat? A veure, eh, la nostra comissió és està evolucionant prou, prou, bé, o sigui, jo no, no m'ho esperava. Eh, nosaltres ara estem veient que la falla del Marín torna a ser eh, jove, vull dir, gent jove que eh, per algunes circumstàncies es, es deixaren de ser, de ser fallers, ara tornen i tornen ja pues, amb fills i tot això, doncs estem veient que la falla va més... Eh, ens pensàvem fa uns anys que, que, que no, que, o sigui, que això s'acabava i i ho diguem que no podia acabar-se, o sigui, una cosa que ferem que feren els nostres pares o sigui, en, en esforç i tot això per poder plantar la primera falla en el Mareny, uh -huh. que no es podria acabar, o sigui, i dur la festa fallera al Mareny, som una només i, i n'hi ha que viure la festa en el Mareny, doncs eh, això decidirem ja, pues, Eh, agarrar un grup de, de gent jove, també amb la companyia dels majors, sempre, o sigui, nosaltres és, és el que diguem, o sigui, els majors són els que han estat ahir i és que gràcies a d'ells tenim la falla, podem dir-ho. eh, els consells d'ells és el que més ens fan. O sea, més, nosaltres, ante tot, és sempre demanar els consells i, i gràcies, per, gràcies a ells és això, que podem viure la festa fallera i que no s'acabe en el Mareny, uh -huh. ja que és això que és l'únic que tenim de, de en falles, vull dir que no n'hi ha, si n'hi haguem més comissions, dius, ja una s'acaba, potser en queda una altra, però els marins som una només. Doncs uh -huh. Parlem de la crida que va ser fa poc a Sueca i Sueca representa uh -huh. també Marín de barraquetes i el Perelló, però vosaltres també en feu una de si, de si poc de temps. Conteu-me un poc com la viviu allí al Marín de barraquetes. Sí, el dia 7 de març és, és este any ah, la crida, els altres anys la fèiem diumenge de matí uh -huh. I aquest any hem innovat i la volem fer dissabte de vesprada i el que fem és fer un passacarrer la falla, anem a l'Ajuntament del Mareny i allà al balcó pues, parla el l'alcalde, el, el nostre president i la fallera major aquest any i fem un, un castell de focs artificials i després seguim amb una, un més passacarrer i després en un any, com fem els 30 anys de la falla, volem fer pues, un xicotet homenatge i farem allí en la falla pues, tipo un vi d'honor i ho celebrarem així, d'aquesta manera. El 30 aniversari de la falla, que es diu Prompte, però són eh, molts anys de treball, per el que mm. jo entenc. Sí, sí. Eh, sí, a veure, eh, dicen, que estava comentant antes, o sea, eh, portem, eh, són 30 anys i, i, és, i això, és, és, eh, arrimar colze, colze tots i arrimar, pues, eh, unir-nos tots per això, per a que no s'acabi. O sigui, eh, 30 anys no se diuen així com així, o sigui, ja és molt de temps. Uh -huh. I per això estem pues, treballant tots, o sigui, perquè ahir el que tenim és això, som, som, una falla xicoteta, però som com una família, entonces, Eh, o bé uns o bé altres estan, estan ahí per a fer el que, lo que faig falta. Se treballa tot l'any, però teniu algun dia de descans, alguna setmana que dius, anem a parar un poc, perquè jo entenc que tingueu vosaltres també és vostres treballs, fora del que és la falla. Tu eres perruquer també i fas monyos de fallera també. Ho tens molt present. Sí. A veure, sí, o tenim de descans, la falla acaba el dia 19 de març, bé, ahí sí que dices uns dies, una setmana, de total, tot, o sea, sigui, total descans de, de dir no vull saber res no, és a dir, no vull saber res d'això perquè ha sigut tan, és tan intens que per almenys desconnectar un poc però, però, després sí que, és que nosaltres després tenim Pasqua que és les festes del Mareny entonces, sí que normalment està allà eh, juny finals de juny sí que a veure, se va al casal però ja no és en tanta continuïtat com ara Eh, perquè després en juliol preparem la festa fallera de Juliol, normalment Juliol agost que fem una festa fallera de d'estiu en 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 el Mareny. Llavors, clar, ja ja tenim que estar preparant això i després ja, pues, lo que ve en setembre ja que tornem a començar de nou. Tenim moltíssimes activitats eh perquè sou una una gran falla, eh cavalgata del Linot, tenim les paelles molt prop, eh aquest cap de setmana, eh no aneu a parar ja, perquè cada cap de setmana hi ha una activitat fins que arriba ja eh, pràcticament dia a dia de falla i ja tots els xiquets al casal i vosaltres eh, també, com no. Mm -hmm. sí. Ja a partir d'ara ja tots els caps de setmana hi ha alguna cosa, este cap de setmana les paelles, que anem a Sueca, després nosaltres ja estem fa alguns caps de setmana tots els diumenges dinant en el casal, mm -hmm. passem allí tot el dia... Després ja ve la cabalgata, que nosaltres fem la cabalgata en sueca, uh -huh. i a l'endemà també la fem en el mareny. I... Sí, clar, ser un poble xicot i dir, jo sóc quasi faller de, del Mareny, però també vaig a Sueca, eh? Sí, i participem clar. en tots els actes que fan allí. Al ser del Mareny també, eh, no sé si feu la festa sols allà al Mareny o alguna vegada digueu, anem cap a Sueca, a algun casal, i, ve, i, i, sí. o sigui, visquem allà amb ells la festa? Com ho feu? Sí, eh, de normal els passacarrers els fem en el Mareny i sí que hi ha dos dies que anem al passacarrer. El dia 18 de vesprada, que fan la visita de cortesia en sueca, anem a fer la visita a totes les falles. I el dia 19, que fan l'oferena sueca, la fem nosaltres també en sueca. I abans ja l'hem fet en el Mareny. Uh -huh. I sí que solem anar als casals a casals on tenim amistat, ja anem com, com ell, per exemple, és el president i coneguem prou a la gent, solem anar a, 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 diverses falles a fer-los la visita. Uh -huh. I allí, este, Vicent, a mi m'agradaria que em contares un poc, perquè tu eres president, tens una gran responsabilitat d'acompanyar la fallera major en sí. aquest cas a moltíssims actes que se fan per tot arreu de València. Com és aquesta experiència? A veure, l'experiència és... O sigui, jo jo estic, estic molt orgullós quan tens una representant, pues, poder acompanyar-la i més pues, veure que a ella, ella disfruta. O sea, sigui, jo veig, veig, que ells disfruten. L'any passat, per exemple, teníem, no tenia falla major, era infantil i president infantil. Pues, Acompanyar-los a tot. En guany no tenim infantils, tenim la falla major. Pues, damunt és, és una xica que, que, o sea, sigui, que les falles li encanten i, i és, això, és, ara per exemple el dia, al divendres, tenim la gala fallera sí, al Cira, a la Rex, és clar, ella volia anar, pues jo al costat d'ella, o sea, com tens que estar, o sea, jo el que dic, tens un càrrec, si tens el càrrec, complís-lo, i si no, no, no l'agarres. O sea, mm -hmm. jo sóc de este pensar. Per això jo sempre intento donar lo, lo màxim de mi com el càrrec que tinc i com a que se sent la persona que tinc al costat se sent a gust. Quants fallers més o menys sou en la comissió? Així no un poc... 120 o això, no? Eh, sobre, sí, no arribem a 116, 117 sí. falleros. Uh -huh. Per ahir, entre, xiquets, uh -huh. i entre xiquets i tot. i, clar, ha passat algun cas que alguna vegada, algun any, no teniu representants i heu tingut que fer la festa un poc diferent? Sí, alguna vegada ha passat, eh, no tind sols tindré president, en fer la festa pràcticament igual, l'únic que no anàvem a, a per la fallera, hem tots des del casal i, i poc més. O sí sigui que és cert que quan hi ha fallera major o fallera infantil, pues, tot és molt millor i, mm -hmm. i fa molta més festa, de veritat. Doncs Lourdes i Vicenç, si voleu convidar a tots els nostres espectadors perquè vaig anar al Mareny, jo suposo que teniu el cau, el cau obert sí. per a tots i totes, ara és la vostra oportunitat. Sí, bueno, eh, és això des de, des pues, convidar a tota la gent que, que al Mareny, que és un poble xicotet però acollidor. O sigui, Uf. nosaltres el casal tenim obert de part en part per a tota la gent que vulgui siga fallera, no siga fallera. Nosaltres allí no fem ni, ni... no, no fiquem etiquetes a ningú, o sigui, nosaltres allí este, es recebim tot, tots els actes, pues, com, com dia Lourdes, o sigui, els actes de ara ja comencem el dia 7, comencem ja amb disco mòbil, o sigui, per la nit i tot això, que el dia és el dia de la crida i, i que poden vindre quan vulguin, o sigui, el dia de la setmana de falles també. Nosaltres sigui, estem allí per a recibir a tota la gent que vinga amb moltes ganes. Mm -hmm. Doncs moltíssimes gràcies, Lourdes i Vicent, i en res, a gaudir de, de les falles. Va, gràcies, gràcies a vosaltres. I ara fem una xicoteta pausa de publicitat i tornem de seguida.